Hola, voy a explicaros cómo es fa el perfil personal en les aules de Moodle. En primer lloc, anem a la nostra classe, el segon d'anglès, de març i dijous a les 5, d'Alan. Fem doble clic i ja hi som a la classe. Eh, Anem aquí a participants a l'esquerra, en la columna de l'esquerra. Fem doble clic i ja tenim aquí una llista de vídeos, no són tots perquè he fet una preselecció. Si volem trobar-nos en el grup, només hem de triar o el first name, el nom i la lletra, o el surname o cognom i la lletra. En aquest cas he triat M de Murray, que és el meu cognom. Aquí soc, Murray Allen. Faig clic aquí, en el meu nom, i ara vull editar el meu perfil, que ja està escrit, però voldria editar-lo, per exemple. En el vostre cas seria escriure. Faig clic en Edit Profile, editar perfil, i baixo. Aquí tinc el meu perfil. Vull afegir una cosa al final i escric. So there we go. Let's see how that works out. So we have to scroll down and hem de baixar aquí i fer clic en Update Profile, actualitzar perfil. El que s'escriu aquí, que si en català o en anglès, es pot triar dins de la classe, però en qualsevol cas, aquí en el meu és Update Profile. Faig doble clic i ja tinc el meu perfil actualitzat. I ja està fet la tasca.